I com heu vist abans, avui hora baixa hem estat a Menorca en Jordi Villacampa, expresident del Joventut de Badalona. Ens ha parlat de Llull, dels seus records del Menorca Bàsquet i també d'un gran projecte solidari que afrontarà pròximament. Després de 18 anys de viure el bàsquet al límit, Jordi Villacampa ha escollit Menorca per desconnectar i explorar nous projectes. Diu que ha deixat el club sanejat econòmicament i que la història farà la resta. La penya està viva, té una deuta que és molt assumible, pactada 8 anys, amb Hisenda, que era el més gruixut, l'altre està tot arreglat, i l'any que ve a nivell esportiu també estem salvats, vull dir que passi el que passi ara amb això de l'ACB, si seran 16 o si seran 18, doncs la penya hi serà. Encara com a dirigent de la penya, Villacampa ha patit enguany el talent de Sergi Llull, a qui cataloga com el millor jugador d'Europa. La seva carrera esportiva ha anat assolint esglaons cada vegada més sòlids fins a arribar, crec que, a ser el jugador que s'ha guanyat, l'MVP de l'Eurolliga, però a més molt merescudament. Villacampa recorda amb nostàlgia les seves visites a Vintalfa per enfrontar-se al Menorca. Jo me'n recordo gratament que era una unitat i que la illa estava posada amb un nom, doncs tothom la reconeixia, era identificable. Venia gent de tot arreu, de Ciutadella, de Ló, de Ferreries, a veure els partits, i hi havia un ambient tremendament positiu i bo. Bàsquet a banda. Jordi Villacampa afronta des de dilluns el major repte de la seva vida. Ha decidit embarcar-se durant 15 dies a l'ONG Proactiva Open Arms de Badalona per ajudar els refugiats de Líbia. I això és una vergonya, el que està passant al Mediterrani, que es mori la gent i que els governs no facin res i que les ONGs hagin d'anar allà, no només proactives, sinó que hi ha d'altres, a intentar rescatar vides humanes, nens petits, dones embarassades i gent que fuig de l'horror de Daesh i de Boko Haram i de la gana i de les guerres.